Aquí hi ha un error. Així m'agrada més. Que els altres se'n passin que el llegeixes és fàcil, encara que sigui una bola. Fixa el web de la biblioteca com a pàgina d'inici del teu ordinador. Posa't una prestatgeria a l'habitació i omple-la de llibres. Porta ulleres, encara que no les necessitis. Digues sovint la paraula consegüentment. Penja't un pòster de Harry Potter a la paret. Tingues sempre el carnet de la biblioteca a mà. Ves sovint a alguna llibreria que tingui cafeteria. I el més important, no facis emprenyar ni deixis en ridícul l'amic que llegeix els llibres per tu, mai! Visita el meu blog